els vots d'Esquerra Republicana de Catalunya mai han estat a canvi de res. Mai seran a canvi de res. I mai són a canvi de res. En política, res és a canvi de res. Cal recordar una vegada més que l'actitud, el que va fer el grup republicà, en definitiva, el principal grup català al Congreso, el grup que tinc l'honor de liderar, el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, va comportar dues coses, al juliol i al setembre. La primera, aturar la no arribada del feixisme a Moncloa. La segona, desemmascarar aquest PSOE, aquest Sánchez. Ja sabem quin Sánchez tenim davant. El Sánchez que ahir, a la nit, va amenaçar i insultar a l'escola pública catalana. I ho dic jo com a orgullós fill de la immersió lingüística catalana. 2. Insultar i amenaçar els treballadors i treballadores dels mitjans de comunicació catalans. I 3. El més greu de tot. Criminalitzar a més de 2 milions de persones que van votar de manera heroica, sí o no, l'1 d'octubre. En definitiva, amb aquest Sánchez, nosaltres ho diem molt clar, amb aquest Sánchez no es pot parlar, no es pot dialogar. Fem una crida, avui, aquí, a tots els demòcrates d'aquest país. Hagin votat a qui hagin votat. Tingui la bandera que tinguin, que pensin, que estiguin convençuts que això passa per la paraula, pel diàleg, per la política, que tinguin clar que això passa per la derrota inapel·lable, incontestable del PSOE de Sánchez a Catalunya aquest proper 10 de novembre. Hem d'aconseguir que Sánchez no pugui escollir, que estigui feble. Nosaltres el que apel·lem és a l'independentisme català més enllà de les seves sigles, que guanyem com mai, que sentenciem com mai.